Es diu Saktroski. És el cap d'un petit grup revolucionari amb tendències terroristes. Llibertat guanyada. Necessitem tota la informació de l'oracle. Escolta això. Llibertat Guanyada és una associació en defensa de la llibertat de pensament i acció que els individus tant ens ha costat guanyar. Objectiu localitzat. Iniciem operació. Ets un assassí de merda! De què m'estàs parlant? T'envien a matar gent i no fas preguntes. No ets millor que nosaltres. GenCorp t'utilitza igual. Jo som la cúpula de la meva organització! Nosaltres seguim ordres de l'oracle.